Els alumnes de primer d'ESO de l'Institut Bosch de la Coma d'Olot han participat aquest matí en un dels tallers de l'EP Salut. Es tracta d'un treball de promoció de la salut orientat als estudiants de primer d'ESO dels instituts de la comarca, que ha posat en marxa el Servei de Joventut del Consell Comarcal de la Garrotxa. L'EP Salut és un projecte de promoció de la salut que va sortir arran de parlar amb diferents joves i de rebre aquesta demanda. Llavors es detectava que hi havia diferents projectes que treballaven tot el tema de prevenció de la salut i es veia que podia mancar una mica l'oferta de tots els temes de promoció de la salut. Llavors es va oferir, es va dissenyar i oferir als centres l'EP Salut. Consisteix en dos activitats. Una és un recurs educatiu que oferim als alumnes de primer d'ESO, de diferents instituts, i l'altra és l'inserció d'unes frases relatives a promoció de la salut i hàbits de vida saludable en les agendes que tenen de secundària els alumnes. Cada sessió, d'una hora de durada, consisteix en una primera part de jocs de rol i, a continuació, els alumnes reflexionen dels temes de salut que s'han treballat a través del joc. El que fem és un joc de rol, ¿vale? A través d'un joc de rol que els hi presento una situació imaginària amb un món imaginari on tothom té una virtut. I llavors el que fem són uns jocs en els quals, quan la virtut els hi va a favor, doncs tenen avantatge, però els que no tenen una desavantatge. Llavors la idea és que ells puguin relacionar: tinc una desavantatge perquè la virtut no m'està donant, la virtut que m'ha tocat en el joc no m'està donant avantatge, però no per això perdré, sinó que puc buscar la manera d'esquivar aquesta desavantatge i guanyar. Un total d'11 grups de primer d'ESO s'han interessat per l'EP Salut en el primer curs que s'ofereix com a recurs educatiu. Un total de 300 joves participaran dels jocs de rol i de les reflexions al voltant de diferents temes de salut. Bé, la valoració que hem de fer de l'oferta de recursos educatius, evidentment, ha de ser molt positiva. Em sembla que de les accions n'hem fet com, o se n'han desenvolupat aquí, entre 30 i 35, vull dir que són un grapat. La majoria d'elles molt ben valorades, i aquesta concretament d'EP Salut, com que l'estem oferint, s'està fent amb alumnes de primer d'ESO, que tenim 4 grups, 3 grups ja l'han feta i l'han valorat molt positivament. Es vol arribar a tots els joves de la nostra comarca. Per això doncs, també s'agafa l'Institut de Mer, que hi ha joves de la nostra comarca que estan anant allà. I això es farà a tots els nostres centres. Veiem que està sent un èxit, com va ser el punt d'informació doncs, pels nostres joves que s'està fent o s'està fent a tots els instituts. I degut a l'èxit que està tinguent, doncs, mirarem que l'any que ve es pugui tornar a fer. Amb l'EP Salut, el Servei de Joventut del Consell Comarcal pretén treballar sobre la promoció de la salut amb els adolescents de la comarca, portant a terme una acció innovadora i fent arribar a través dels instituts de secundària aquesta visió positiva de la salut als adolescents i alhora ajudar-los a utilitzar els seus propis recursos per generar salut.